Bon dia, Bernat. Els nou membres del jurat popular han escoltat la declaració de l'acusat. Mustafa Merzou ha reconegut que apunyalar la seva parella, ets parella, volen dir, però s'ha justificat dient que va ser un moment, que va perdre el cap, que no la volia matar, perquè l'estimava. En dificultats per parlar per les conseqüències físiques que li provoca la sosa càustica que va prendre just després del crim. Ha dit també que no recordava pràcticament res del dia que passà tot, no recordar l'arma i tampoc recordar haver netejat les restes de sang de la víctima, del ganivet, el trispol o la dutxa on l'apunyalà. També ha dit que no sabia per què ho va fer, perquè ha insistit una i una altra vegada que no la volia matar perquè l'estimava. També s'ha excusat amb l'alcohol que havia pres aquell dia, hores abans que passés tot. Ha dit que fins ara no havia fet servir aquest argument. Textualment ha dit perquè estava empegueït, perquè la seva religió no li permet beure. Ha cridat especialment l'atenció al relat dels fets de la seva advocada. Ha dit que la víctima jugava amb els sentiments de l'acusat. Ha dit que hi jugava tant que li provocava un trastorn emocional. Ell estava obsessionat amb ella, de tant que l'estimava. I aquell dia, el dia que passà tot, dia 31 de març de l'any passat, ella el provocà, ha dit textualment la seva advocada, perquè li digué que havia estat amb un altre home. Ella devió prever que Mustafa, si ella le decía que había estado con otro hombre, alguna reacción de enfado debía haberse provocado en Mustafa. Y la reacción de enfado, por desgracia, no fue un enfado, sino que, unido a la fuerte ingesta de bebidas alcohólicas y unido al trastorno emocional que venía padeciendo, provocó el fatal desenlace. Na Soledat va morir a mans de la seva exparella mesos després de trencar la seva relació. Tenia 34 anys i havia permès al seu excompany, un ciutadà marroquí de 39 anys, continuar vivint al seu habitatge. A finals de març del 2013, després de mantenir una discussió, ell la va atacar amb un ganivet mentre estava a la dutxa. La punyalada li va perforar el fetge i li va provocar la mort. Avui, en tornar a veure el ganivet, l'acusat ha assegurat que no recordava l'arma. Pues usted, igual en su declaración anterior, señoría, a la que me ha referido, reconoció en concreto ese cuchillo como el que había usado. No se acuerda. El dia dels fets i després de comprovar que la víctima estava morta, l'acusat va ingerir sosa càustica i va acudir a la prefectura de la Policia Nacional. Allà va confessar que havia apunyalat Na Soledat. Avui, davant del jurat, ho ha ratificat, afegint que no tenia intenció de matar-la. ¿Recuerda usted haberla apunyalado? Sí. Eso sí. Pero no era mi intención. ¿Haberla apunyalado si lo recuerda? Na Soledat estava casada i tenia tres fills. Tots quatre vivien a Bolívia quan es va produir el crim. La Fiscalia demana per a ells indemnitzacions que sumen 325.000 euros. La Fiscalia demana, com dèiem, per l'acusat, 16 anys de presó, 18 anys de presó, és el que demana la família de la víctima que exerceix l'acusació particular. El judici ja ha acabat avui, la vista d'avui, i demà reprendrà a les 10:30 del matí.